の忠告を聞け。思いはこのままだ。Konnichiwa, somiadors! Konnichiwa! Ohayo! Sabeu on anem avui? Vinga, va, digues tu. Disney Tokyo Sea! Aquest és el tercer parc Disney que ella i jo visitem de tot el món. No sé si ara ja amb el de Xangai hi ha 12 més o menys. I abans d'entrar hem agafat les entrades per 2 dies seguits que ens han costat 13.200 yens. 104 euros, una cosa així, crec que era. I ho hem pillat amb un... com es diu? Amb un Family Mart, 24 hores obert, que seria una espècie d'open core en el qual pots comprar tíquets per concerts, per parcs, fer transaccions, un munt de coses, està bé. Al 7-Eleven també es poden comprar. Però estava més bé. Sí, i nosaltres ho volíem comprar abans de vindre a Japó, però no us ho aconsello perquè hi ha canvis de climatologia i si planegeu el viatge anticipadament, millor comprar-lo en un 7-Eleven o Sí. que no arriesgar-se i cagar-la. Sí. Disney Sea és el primer parc de Disney que està sobre l'aigua i té el nom característic d'ell. A més, és el primer parc que agafa aigua oceànica de fora, perquè aquí al costat mateix teniu l'oceà i tota aquesta aigua d'aquí mateix és de l'oceà. Venim a Disney Tokyo Sea pel 15è aniversari i a més avui és el primer dia de Halloween. 9/9 del 2016. Quan vingueu a un parc Disney, ràpid, deixeu de veure totes les coses que hi hagi al davant i aneu a buscar fast pass perquè és el primordial. Sí, després ja podreu veure l'altre com vulgueu. Sí, perquè així us guanyeu un munt de temps de cues. Atraccions, sí. Ambientat en la marina, entrem a Port Discovery. Què tal, Franqui, l'atracció aquesta?
curta, pensant que era recorregut. Ah! Aquí en fas un i aquí en fas un altre. Sí, però hem acabat una mica xops, no? Una miqueta, sí. No ens ho esperàvem, ens ha sortit un xorro cabron. Pensar que ens fotrien dintre de la cascada. Sí, allí al fons hi ha una cascada. Però ens han mullat just davant. A París ja la tenim, però a Tòquio l'estan construint. S'estrena la primavera de l'any que ve. No és Buscant a Nemo, és Buscant a Dalí. Ens acabem d'adonar que aquesta zona, tot això d'aquí i cap allà, és on va... bueno, no es va rodar aquí, però és similar a la pel·li de Buscant a Dory. No sona? Acabem de passar a Lost River Delta, la zona d'Indiana Jones. Quan agafes un fastpass al Disney Tokyo Sea, et dona un tiquet com aquest, on et posen la data, que seria el dia d'avui, i l'hora a la qual pots anar a fer el fastpass. I si llegeixes més a baix et diuen a quina hora pots agafar un altre fastpass per una altra atracció. Si l'agafes abans et sortirà un tiquet negatiu, però quan vas després et donen a l'hora següent. O sigui que podem anar a agafar un huevo de fastpass. Sí, després de l'hora que et diuen, aquest és l'últim que hem tret, ara mateix, i ens diuen que a partir de les 12:55 podem anar a demanar un altre fastpass. Pues Més o menys cada 2 hores, sí. Aprofitem i anem a una altra atracció, no? Sí. Ara estem disposats a entrar a la Indiana Jones Adventure. A veure què tal. Què ve? Indiana Jones i la maledicció de la cabeza de cristal o alguna cosa així. Una de les avantatges de fer allò del Fastpass és que estem deixant enrere tota aquesta gent. Hores i hores i hores.不错，看高这个是多的人呢。Acabem de sortir de Indiana Jones Adventure i de moment de les 4 que portem... La més xula. D'acord. És un... bueno, com si fos un cotxe, he conduït jo. Sí, és veritat. He conduït bé, com no? Bueno, no sé jo. I bueno, és un trajecte emulant moltes de les parts de les pel·lis d'Indiana Jones. Però està bé, està molt bé, està molt currat. En tema menjars, hi ha 2 tipus de menjars o de llocs als que pots anar. Un seria els bufets, que són cars, són uns 1.500 yens, que vindrien a ser 4,5 € por ahí. Alguns porten beguda, alguns altres no, alguns només és un plat principal amb beguda, depèn del que escolleixis. O pots anar a lo més barat, que seria el que hem comprat nosaltres, que són pues... nosaltres hem comprat una, com diu el Franqui, una aleta de pollo. Per 5 euros, quasi. Sí, per quasi 5 euros, que no te ven ningú acompanyament, vull dir, és a lo barato putrillo una mica. I la cola ha costat 210 yens, que serien... Quasi 2 euros. Sí, sí. Quasi 2 euros. Però en el lloc on hem comprat això valia 300 yens, o sigui que hem fet bé d'anar a un altre lloc. On estem ara, Mini? Ara entrem a la zona costera d'Aràbia. Yeah! Que tant aquí com a les altres parts de Japó a les que hem anat, entre els grups d'amics o entre les parelles intenten anar conjuntats de roba. Les millors amigues van vestides iguals, pentinades iguals, els mateixos complements, la mateixa roba,
i les parelles solen anar pantalons del mateix color, samarretes, per exemple aquí darrere, a veure si ho pots gravar, hi ha la parelleta que van amb les mateixes sabates, els pantalons del mateix color i les samarretes, una del Daisy i l'altra del Pato Donald. O sigui, intenten anar superconjuntats, és flipant. Ens pugem a Simbad Storybook Voyage. Fins aquí el vídeo del... Joder, macho, mira un pajarito. Somiadors, fins aquí el primer vídeo de Disney Tokyo Sea. Esperem... Disney Tokyo Sea. Esperem que us hagi agradat i si és així... Doneu-li like. I si no us ha agradat, uns altres likes. Compartiu, subscriviu-vos i us esperem al pròxim vídeo. Sayonara. O la Torre de Tòquio. O la Torre Eiffel de Tòquio. És més, els japonesos quan van a... Van a París, però... Va, joder!